Ai, caram, quina sorpresa, Ona! No t'esperava. T'havia enviat un WhatsApp. Sí? Què és tot aquest escampall? És que tinc tota la casa potes en l'aire, tu. Passaré per darrere. I I aquesta carpeta? Bufairons. Bufairons? Què és això? vells dibuixos que he trobat en un racó. Opa! Aquí pots veure a un bufairó. Sí, de veritat tenen ales? A les petites, per fer vols curts o planar llarga estona com estels. Uala! I les banyes? No, són antenes de telepatia per enviar-se missatges, pensaments. I em sembla que per avui ja n'hi ha hagut prou. Bona nit, avi. Bona nit, Ona. Que descansis. Bon dia, dormilega! Ai, Max! Què passa? Que no m'invites a esmorzar avui? Puja, puja. Sí, vinc. Aquesta és la carpeta de l'avi? Sí, la dels dibuixos. Ostres, a veure! Hi ha un sobre que hi diu... Top secret! Però és obert. Sí. Mirem què hi ha. Sí, A veure... A veure... Un Mapa. Cova dels Ui, bufairons! Uau! Max! Anem-hi, és veritat, anem-hi! Ai, espera'm. No, per aquí tampoc no es pot passar. No, i per aquí tampoc. Vaja. Max? Estàs xiulant? Jo no estic xiulant. Doncs si tu no estàs xiulant, qui xiula? Algú s'acosta? Amaguem-nos. Sí, amaguem-nos, ui! Som-hi. Som com som. Som bufairons. Som com som. Som bufairons. La porta s'ha obert sola. Quina passada! Aquesta és la porta Del país dels bufairons! Ara, tan sols ens cal cantar La cançó que ja sabem! Som-hi? Ben fort! Au, va! Som com som! La cançó obre la porta! Som bufairons! Uala! Quina passada! Corre, corre! Anem! Entrem? Som-hi, Max! Cap dins! Cap dins. Ai! Ai! On som? On som? Això és bufar país? Xx! Calla! No fem soroll. Millor serà que anem a investigar. Aquestes rialletes? No m'agraden gens. Pots saber què fa tanta gràcia? Sí que us fa riure, eh? Ai! Ui, què feu? Deixeu-nos anar! Deixeu-nos! Deixeu-nos! Amunt amb els bufairons. Què fan aquests? Porteu un carret ben gran, si no, no hi Bufairones i bufairons. Sé que tots ens preguntem què hi fan aquests dos ganàpies aquí. Sí, què hi fan? Què hi fan? Són espies? Han vingut a fer el tafaner? Com han pogut entrar? Hem descobert el nostre món secret. Demano la paraula. Deixeu-me parlar. Parla, bruixot bufafàstics. Això és intolerable. Aquests marrecs no poden tornar mai més al seu món de dalt. Us imagineu què passaria si ells expliquessin tot el que han vist aquí? Calma. No ens precipitem. No? El mag Bufaspurnes també vol parlar. Que parli. Sí, parlaré. Els ganàpies són egoistes i destralers, però no pas tots. Sapiguem primer
qui són aquests presoners? Jo sóc l'Ona i ell... Jo sóc en Max. I ara? Voleu que us cantem una cançoneta? Una cançoneta, diu. Som com som, som bufairons. Què? Pot ser. Us sona la cançó? que ens Us la Com sabeu? és que la sabeu? Qui us l'ha ensenyat? Max! Ona! Avi! Trapelles! Ui, qui és aquest? Un altre ganàpia! L'avi Xeu és un gran amic meu. Ell és qui ens ajuda sempre que tenim problemes al món de dalt. Pots comptar. El cas és que jo ja em faig gran. Heu pensat en qui us podrà ajudar quan jo ja no pugui fer-ho? Doncs nosaltres, els teus nets, l'Ona i en Max. Ei, Ells... si vosaltres voleu ser els vostres amics, és clar. Sí, ells guardaran nostre secret. No ho dubteu. A partir d'ara ja sou els nostres amics. Has parlat sàviament, Buf. Ben cert. Max, Ona, demà celebrem l'aplec i mercat bufairó. Si us fa il·lusió, us convidem a ser-hi amb nosaltres. I serem... I serem, i tant. Som-hi! Som menuts com els follets, més velluts que els dimoniets. Tenim ales retallades per volar i fer saltirons. Nostre món és amagat, sota terra en un forat, un forat, un forat. Per això ningú no ho sap. Som com som, com hi ha amor. Som com som. Avi, de debò que hem de marxar? Max, els bufairons, més val deixar-los tranquils. Podrem tornar un altre dia? Si feu bondat. Gràcies, Bufs. Anem, avi. Anem. Adeu, Buf. Au, no feu esperar els taxis. Adeu, Buf. Adeu. Gràcies per l'estada. Adeu, amics.